Finalment intervindrà el senyor Toni Casares, dramaturg i director de la Sala Beckett. Va ser membre fundador de l'Aula de Teatre de la Universitat Autònoma de Barcelona i coordinador general del Centre Dramàtic de la Generalitat de Catalunya. Des del 2006 forma part del Consell d'Assessorament Artístic i de Dramatúrgia Catalana Contemporània del TNC i des del 2011 és membre del Comitè Executiu del Consell de Cultura de Barcelona. Moltíssimes gràcies, Guillem, Fundació Arts i Salut, per convidar-me. He escrit un text que us vull llegir. Tinc la sensació que descobreixo la sopa d'all. Soc l'últim, igual va bé que tornem a descobrir la sopa d'all. Però vaja, és un text que us llegeixo en 10 minuts, d'acord? Unes consideracions prèvies. Entenc la cultura com una capacitat inherent a la condició humana. La capacitat individual i col·lectiva de distanciar-nos i de descobrir-nos a nosaltres mateixos, sorprendre'ns d'aquest descobriment, provar de comprendre'n i expressar-ne els motius i les conseqüències i entestar-nos, probablement inútilment, a buscar-hi un sentit, una transcendència. Aquesta capacitat pot desenvolupar-se en major o menor grau en cada individu en funció de múltiples factors, socials, econòmics, biològics, familiars, etc. Però és una capacitat que neix indefectiblement de la descoberta de l'altre i de la inquietud, la por, el risc, l'alegria o la ira pròpies de la interacció social. Igual com la llibertat, la cultura funciona com un mecanisme de relació entre individus i d'aquests amb el seu entorn. L'art, les diferents disciplines artístiques, és la manera que hem inventat per expressar i compartir l'emoció, l'estranyesa, la incertesa que ens provoca aquest descobriment del món i de nosaltres mateixos, o potser només la intuïció d'aquest descobriment. L'art, entès com una actitud de descoberta, pren infinites formes d'expressió i té infinites concrecions. L'artista és l'individu que, per necessitat o per voluntat, amb més o menys patiment, amb tècniques més o menys acurades, amb processos i resultats més o menys eficients, pot aconseguir alguna d'aquestes concrecions sempre que trobi amb qui compartir-la, és clar. Quan la trobada es produeix, sigui de la manera que sigui, es produeix un diàleg i és en el diàleg, en el qüestionament mutu, en la pregunta i en l'estranyesa respecte del món, respecte del que passa, en l'expressió del misteri del que ens passa, que commou, que provoca, que produeix rebuig, que emociona, que irrita, que no es comprèn o que es fa massa evident. En tot aquest diàleg estrany i potent, a la vegada, hi ha soterrada una acció. L'art és performatiu per definició i l'espècie evoluciona. És en aquest sentit que podem parlar, potser, no n'estic del tot segur, de la necessitat de les arts i que haurem de demanar-nos si ens poden ajudar d'alguna manera en moments de dificultat i d'incertesa. Intueixo que sí, però aneu a saber. La cultura, en canvi, no és que sigui necessària, és que ens defineix, senzillament. No cal que li demanem gaire més. Des del punt de vista de la política, crec que hem de considerar la cultura no pas com un element extern al qual la ciutadania podrà apropar-se i que podrà visitar de tant en tant si l'administració pública en facilita o en garanteix l'accés, sinó que l'hem de concebre com una condició alhora pròpia de l'individu i alhora fonamental per l'existència col·lectiva, tal com passa amb la salut. Les polítiques culturals, per tant, com també les sanitàries, comencen, al meu entendre, assumint l'origen i les conseqüències culturals i sanitàries de qualsevol acció política, sigui de l'ordre que sigui, econòmica, urbanística, administrativa, etc. Sense la capacitat de prendre distància respecte de nosaltres mateixos i sense la possibilitat de compartir-ne el misteri, sense la cultura i les arts, a fi de comptes, segurament no hauríem evolucionat, no existiríem com a espècie.
Per això, quan durant la pandèmia es va fer comú el lema «la cultura és segura», que funciona bé per la ritme, òbviament, a mi, que apel·lar a la seguretat em produeix sempre urticària, m'agradava més de cridar i proclamar que la cultura és salut, encara que no rimi. El tipus de vida a què ens ha dut la societat de consum en els països desenvolupats tendeix a simplificar i a banalitzar no només la dimensió social i política de la cultura, sinó també el seu caràcter de confrontació de l'individu amb si mateix. El capitalisme tendeix a reduir la complexitat en la interpretació del món, devora l'excepcionalitat i la normalitza, desactiva la dimensió més crítica o menys complaent de l'expressió artística, la mercantilitza amb procediments i productes fàcilment assumibles, unívocs, menys indigestos per al cos social del qual s'alimenta. Les obvietats i les certeses compartides, siguin del tipus que siguin, es venen més fàcilment que les incerteses, les pors o els petits o grans dubtes existencials. Els escenaris de l'art de consum del capitalisme es presenten sempre com un mirall de realitat aparent darrere d'un subtil vel protector. Per als infants, el vel du el logotip de Disney. Per als adults la cosa és més subtil, costa més d'identificar. La ficció que consumim és el dipòsit d'unes pors que, un cop filtrades, tenen realment ben poc a veure amb nosaltres. L'estereotip és el filtre que ens permet no sentir-nos massa afectats un cop acabada la pel·lícula. La por que ens ha quedat a dins és únicament la por de la indefensió davant del desconegut. Una por genèrica, impersonal, poc definida, una por que es gestiona amb el control social i la falsa idea de seguretat. A poc ens hem anat acostumant a la idea que el sistema ens dona eines i mecanismes de fortalesa. Ens hem avasat a la calma social, a la uniformitat de valors, a l'ocultament premeditat del matís, de la debilitat pròpia, del conflicte real, perdoneu que insisteixi, amb nosaltres mateixos. Hem adulcorat i domesticat els missatges i les emocions. Hem atorgat un sentit únic i definitiu a la vida. Hem triat un relat unidireccional per expressar-la. Presentació, nus, desenllaç. Hem triat una tipologia de personatges. Bons o dolents els homes, guapes o lletges les dones. Un sentit únic, fet de convencions ètiques i morals acrítiques i inqüestionables. També les formes, els suports, els llenguatges i els canals per a l'expressió de les arts i de les inquietuds culturals s'estandarditzen, es tecnifiquen i es massifiquen per a la seva millor comercialització. Es busquen solucions impactants i de major rendibilitat. I l'impacte es mesura més pel nombre d'impactats i per la seva immediatesa que no pas per la naturalesa i profunditat de les seves conseqüències. Convé que el missatge de la por davant l'amenaça externa arribi al màxim de gent possible i que la fe en el sistema no trontolli, posar-ho fàcil i, per tant, tenir ben resolta la manera d'entrar a casa de cadascú, a l'habitació de cadascú, a la butxaca de cadascú. Ficar-se a la vida de la gent en lloc de fer sortir la gent a la vida, en lloc de propiciar les relacions i confiar-hi. El desenvolupament cultural de la ciutadania, doncs, acaba significant la progressiva adaptació de cadascú de nosaltres a un sistema de valors únic, homogeni, predissenyat, controlat amb fórmules algorítmiques, fàcilment assumible i conformat amb un món del qual ja no en som ni en volem ser protagonistes. I queda fora ja de la definició de cultura la capacitat de sorpresa, la noció de descoberta, la possibilitat de posar en conflicte la nostra existència de manera crítica i activa, relacionant-la amb un món que es modificaria permanentment amb la nostra participació creativa. Què ha passat amb la pandèmia? Bàsicament, la pandèmia ha esquinçat el vel que tapava el mirall i l'ha trencat en 1000 bocins,
com en el conte de la Reina de les Neus. Cataclang. De cop ens hem retrobat amb l'autèntica incertesa, amb la sensació pròpia de vulnerabilitat, amb la complexitat i la multiplicitat, amb la petitesa de la nostra condició, amb la mort pròpia i amb el no sentit de la vida. Tenim por, hem tingut por, finalment ens hem atrevit a tenir por. Ens havíem acostumat a ignorar que som fràgils, porucs, complexes, vulnerables, imperfectes. No recordàvem com arribem a necessitar-nos els uns als altres, com depèn cadascú, essencialment, del que li passa a l'altre. A aquesta ignorància l'hem anomenat normalitat. Com estàs? Com esteu a casa? De cop, aquestes preguntes han deixat de ser retòriques i ara sí, ara reclamen una resposta clara i concreta per part de l'interlocutor. I què farem ara? També ens preguntem. Com seran a partir d'ara les coses? Quin món ens espera després de tot això? I les arts? Què hem d'esperar-ne? Ens salvarà la cultura? Reapareixen les preguntes. I qui les té, les respostes? Qui les té realment, les respostes? N'hi ha alguna de resposta? De qui o de què depèn? La pandèmia ens ha agafat adormits, anestesiats, incapaços de reaccionar i de comprendre. Havíem perdut l'hàbit de confrontar-nos a nosaltres mateixos. Vivíem ignorant que també nosaltres som mortals, covards, contradictoris, obedients, incapaços, estúpids, miserables. Que estem fets, bàsicament, de preguntes. Ens hem acostumat massa a les respostes i ens hem oblidat de les preguntes. El postpandèmia. No, jo tampoc no en tinc de respostes. No ho sé. No sé com serà l'art a partir d'ara. No sé si canviaran gaire coses. No sé si hem après res. Em temo molt que no. En el context frívol de Twitter, l'altre dia vaig piular que l'única cosa que haurem après de la pandèmia és que quan fa fred una mascareta a la cara va molt bé per abrigar-se. És frívol, però no tant, ara que parlem de salut i de cultura. És obvi que ara cal reivindicar unes arts de la complexitat, un art contemporani i intempestiu, tal com en diu el dramaturg Carles Batlle. Cal que trenquem el pensament únic, el sentit unívoc, la unidireccionalitat del relat, en pro de la polisèmia, l'ambigüitat, la fragmentació del discurs, etc. Cal que les arts ens ajudin a superar l'amnèsia, a recuperar la capacitat de dubtar i d'imaginar i de crear mons possibles. Jo, en aquest sentit, crec que continuarà passant com sempre, que l'art ens decebrà i ens estimularà, ens provocarà i ens adormirà, ens farà petits i ens farà grans. I haurem de demanar-li, com sempre, que ens posi un altre cop en conflicte amb nosaltres mateixos, que no deixi d'oferir-nos la possibilitat de compartir preguntes. Però hi ha una cosa que intueixo, la vaig intuir des del primer mes del confinament. Ara toca mullar-se molt a favor de la presència, de la presencialitat. El virus ens ha tancat a casa. M'atreveixo a preguntar-me si no vam ser un pèl massa obedients a l'hora de tancar-nos, però no seré jo qui posi en qüestió les ordenances sanitàries. En Raül Garrigasait, abans d'ahir, a la Beckett, en una conversa sobre la ira, organitzada pel Festival Clàssics, deia que va trobar a faltar una mica d'ira col·lectiva en el temps del confinament. El cert és que sembla que ens hem quedat clavats a la cadira i correm el perill de no saber, de no atrevir-nos a desenganxar-nos-en. I cal imperiosament que ho fem, cal que correm el risc, cal exposar-se, perquè aquest coratge és el que ens defineix. La valentia de compartir la por mirant-nos a la cara, reconeixent-nos com a parts d'un mateix cos, múltiple i divers, per sorprendre'ns de nou amb la pròpia mirada. Una mirada de baix a dalt per donar un sentit tràgic a la vida. Una mirada de dalt cap a baix per donar-li un sentit còmic. Una mirada de tu a tu per fer-ne un drama. Sigui com sigui, una mirada que ens donarà sentit
el poc sentit que tenim el dret d'atorgar-nos, pobres de nosaltres, a través de la mirada artística. I acabo. Reconec que en l'aposta pel retrobament social m'hi va un assumpte ben personal. He fet de la convocatòria d'un mateix grup de gent en un mateix espai i una mateixa estona la meva professió. Si alguna cosa em mou és l'emoció d'aquesta trobada davant de la ficció artística. La ficció artística i en viu. El pacte de la ficció, que en diu el mestre Sanchis Sinisterra. Aquell moment quan s'aixeca el teló i s'instal·la en l'espai una mentida compartida. Una mentida que ens permet el distanciament, la reflexió sobre nosaltres mateixos i que ho fa sempre emocionant-nos. Que produeix silencis intensos perquè són silencis col·lectius, rialles explosives perquè són compartides, llàgrimes vergonyants perquè no hem sabut controlar-les i ens han dit que no s'ha de plorar i les volem amagar, abans no s'encenguin els llums del teatre. Que s'aixequi, doncs, novament el teló i que continuïn les preguntes, si us plau, que no s'aturin mai les preguntes, perquè la cultura és salut i la salut és cultura. Gràcies.